El balladín que Rafael Torres, acompanyat del tercer tinent de balla Félix Jerez i la regidora de formació Yolanda Pericàs, han informat dels retalls aplicats als programes de formació per part de la Conselleria de Treball del Govern Balear, que suposa un 50% menys. Durant l'any 2010, l'àrea de formació de l'Ajuntament d'Inca gestiona projectes per valor de 1.058.486 euros. Aquesta quantitat es veurà reduïda fins a 560.000 euros durant l'any 2011. Que des de govern han fet una retallada dràstica i han llevat projectes a tots els municipis. Nosaltres fa 12 anys que fem projectes a nivell municipal, no només ara que no hi ha bonança econòmica, sinó abans, que quan n'hi havia, nosaltres apostàvem per aquesta formació, en seguida apostant fins ara, i ara que és el moment més important, molt la lleven. Nosaltres hem demanat tres projectes enguany, una escola-taller i dos tallers d'ocupació. Només ens han aprovat una escola-taller per joves. Per adults no tenim res. L'única possibilitat que tenim d'ajudar els ciutadans que no tenen feina, l'única possibilitat que tenim de tenir una alternativa, una il·lusió, una esperança a través d'aquests ciutadans que no tenen feina, és la formació i l'ocupació. Si nosaltres no tenim una àrea de formació i ocupació potenta, on se cerquin alternatives de feina, on s'analitzin en tot moment quins són els mercats laborals emergents, quines són les oportunitats de feina, quines són les possibilitats que gent que no té una formació específica l'aprengui, què farem? Quin és el futur que ens queda en aquesta gent? Enguany, l'àrea de formació havia demanat ajudes per crear una escola-taller per a joves, dos tallers d'ocupació per a persones majors de 25 anys, un servei d'orientació per a treballadors i cursos de formació.